Victòria del Montornès Nord davant el Club Futbol Martorelles per 2-1 en un intens partit que s'ha decantat als últims minuts. L'enfrontament ha començat amb els montornessencs dominant la pilota i apropant-se en perill a la porteria rival en diverses ocasions. Fruit d'aquesta superioritat ha arribat l'1-0. Servei de cantonada que Ignasi remata de cap i obre el marcador al minut 14 de joc. 5 minuts abans del final de la primera part ha arribat una de les jugades més polèmiques del partit. Ignasi roba aquesta pilota al defensa, però el porter atura el contraatac. L'àrbitre no veu penal i el joc continua. A la represa, el Martorelles ha mostrat una millor versió i ha fregat el gol en diverses ocasions, però els intents no han acabat de trobar la porteria. L'empat ha arribat al minut 82, amb aquesta excel·lent passada d'Otman cap a José Manuel, qui només ha necessitat 2 tocs per igualar l'electrònic. Després d'aquesta acció, el Montornès ha posat una marxa més en els minuts finals i han arribat en perill a la porteria rival en diverses ocasions. En el temps afegit, el Martorelles s'ha quedat amb un jugador menys per aquesta acció que li ha costat a Otman la targeta vermella. La insistència montornessenca ha donat els seus fruits i abans del xiulet final, passada de Juan que supera la defensa martorellenca i entrega a Adrián, qui transforma aquest xut per deixar el definitiu 2-1. Sí, yo creo que el fútbol a veces es justo y creo que hoy nos tocaba a nosotros. Creo que entre dos equipos muy igualados los dos partidos, creo que nosotros hoy hemos sido mejores y hemos merecido ganar y bueno, contento por el resultado. La verdad es que muy contento, sí. Nos hacía falta también estos 3 puntos para mantenernos arriba la posición y bueno, pues se nos ha dado la suerte en este partido y ya está, nos lo hemos llevado. Al final hem de continuar lluitant. Crec que és el que he dit, queden moltes jornades. Pot passar de tot, perquè ara tant és de baix com és de dalt ens estem jugant coses i tots els partits seran finals. Aquesta victòria situa el Montornès Nord tercer empatat a punts amb el Martorelles, segon a la taula, i a 4 punts del Vilanova, el líder de la classificació. Contundent victòria del Mollet Hockey Club contra l'Esfèric Terrassa per 6-1. Un partit marcat per la gran defensa de les molletanes i l'encert a porteria. Així i tot, l'Esfèric ha estat qui ha obert el marcador. Al minut 12 de joc, Ona transforma aquest potent xut per estrenar l'electrònic. La resposta local, però, ha estat immediata i al mateix minut de joc, aquesta jugada individual de Sandra per l'esquerra empata el partit. El gol ha donat confiança a les de Rafa Trillo i el segon no s'ha fet esperar. 4 minuts després, Ona connecta un xut que avança el Mollet al marcador. Aquesta falta dona una oportunitat a les molletanes i Ona l'aprofita per posar el 3-1 abans de marxar al descans. A la segona meitat, les molletanes se sentien còmodes jugant i el quart gol ha arribat als 3 minuts de la represa del partit. Laura envia la pilota al fons de la xarxa amb un potent xut per situar el 4-1. 5 minuts després, recupera la pilota i surt al contraatac amb una gran conducció i després de regatejar la defensa, transforma el xut. Abans del final del partit, penal per les molletanes, que Ona no ha deixat passar per situar el definitiu 6-1. Bueno, un partit molt seriós que hem fet per la nostra part contra un rival de baix de la classificació que necessitàvem 3 punts. El vam plantejar bé i hem sabut treure'l amb bones defenses i contraatacs i eficàcia avui, que normalment ens costa una miqueta cara a porteria. Jo crec que ha sigut un partit molt bo. Ja quan vam fer el partit allà ja vam tenir bones sensacions, ja que portem diverses temporades també jugant contra elles i creiem que les coneixem bastant bé i en general bastant bo. Amb aquesta, les molletanes sumen 3 victòries en els 5 partits que han disputat de la segona fase. La propera jornada visitaran la pista del Juncarenc. Derrota per la mínima del Club d'Escacs Mollet contra l'Andorra en un maig que ha estat molt disputat fins al final. El resultat,
4 punts i mig a 5 punts i mig. Els mulletans venien d'una victòria contra la Lira Vendrellenca, que havia reforçat l'equip i els feia afrontar amb moltes ganes el maig contra els andorrans. Però sabien que no seria fàcil. Els seus rivals venien d'una derrota inesperada contra el Cerdanyola i això els feia més perillosos de cara a aquest enfrontament. Els mulletans necessitaven un empat per assegurar la permanència a la màxima categoria i a falta de 3 partides per acabar, encara mantenien les esperances, igualats a 3 punts i mig. Finalment, però, no ha estat possible i hauran de seguir patint una mica més. Tot i així, veuen possibilitats de mantenir-se a la divisió d'honor. Aquest any no tenim un equip tan fort com altres anys i en som conscients. Vull dir, va ser una cosa absolutament meditada, no? El que passa que no ens ha anat tan bé com esperàvem i llavors estem patint un pèl més del previst. Però jo crec que ens mantindrem i l'any que ve tornarem a tenir Mollet a la màxima categoria i segurament farem algun plantejament diferent de cara a l'any vinent que encara no sabem i ja us explicarem quan toqui. El Club d'Escacs Mollet necessita empatar o guanyar una de les dues rondes que li queden per garantir la seva permanència. Els propers enfrontaments seran contra el Sant Cugat i el Cor de Marina, que tots dos s'han imposat en aquesta última ronda. Montmeló ha viscut un diumenge de gimnàstica rítmica amb el 6è Trofeu Vila, que ha plegat a 42 clubs i al voltant de 600 gimnastes, des de les categories de prebenjamí i fins a juvenils. Des de primera hora, les participants han anat passant per la pista per mostrar la feina feta durant aquesta temporada. Totes les gimnastes volen mostrar el seu treball i volen tirar endavant doncs, tot el que van aprenent any rere any. I la veritat és que quan obrim inscripcions volen, perquè el dia té 24 hores, hem començat a 8:45 del matí, amb el dorsal número 1 a pista, i l'últim dorsal, que serà de conjunts, acabarà a les 8 del vespre. Per a les gimnastes, poder competir en aquest esport és una barreja d'emocions. El companyerisme i la satisfacció per mostrar els fruits del seu esforç són alguns dels valors més importants. Al principi ha sigut una mica dolenta, però després hem remuntat. Hem sortit amb bona actitud, hem fet un fora de pista i una caiguda, però hem remuntat. Ens ensenya companyerisme, sobretot. Avui hem competit amb individual, però també aquesta tarda competirem en conjunt. I així fem una mica d'equip i tot. Portem ja des de setembre amb els balls fent-ho tot i la veritat és que estic molt contenta d'haver pogut obtenir aquests resultats. Ens agrada perquè demostres el teu únic esforç que fas durant tot l'any i el demostres encara que sigui en poc temps, però ho fas. Darrere la preparació d'aquest trofeu hi ha molta feina que s'ha fet de manera conjunta entre pares i mares, gimnastes i l'Associació de Rítmica de Montmeló, un fet del qual se senten orgullosos. Prestigi, sobretot prestigi, perquè darrere de tot això i darrere de tota la feinada que hi ha, els pares s'han implicat moltíssim fent decoracions. Bueno, ja veus, això està espectacular. Tinc pares amb megafonia, tinc pares amb jutges, tinc pares per l'entrega de medalles... O sigui, tots, això una persona, tres persones soles no ho podria fer. I realment estic superorgullosa del club que hi ha darrere tot això. Aquest trofeu es va crear per celebrar els 15 anys de l'entitat. La intenció és que es pugui celebrar durant molts anys més. El Club Patinatge Artístic Mollet afrontava la seva participació al Campionat de Catalunya sense cap pressió. Era la primera vegada que accedien a la cita catalana i el que volien era gaudir de l'experiència. Sense estar pendents dels resultats, el grup molletà finalitzava 12è i, per tant, amb el passaport per anar a la Copa d'Espanya. Pues va ser molt emocionant, ja que va ser el primer cop que vam poder participar i m'ho vaig posar molt bé amb les meves companyes. Impressionant, en el sentit que no ens ho esperàvem tampoc molt. Va ser el primer cop que, bueno, en el meu cas, que competia amb la modalitat de show i va ser tota una sorpresa passar el Campionat de Catalunya i ens ho vam passar molt bé i no ens esperàvem classificant-se. L'accés a la Copa d'Espanya no se l'esperaven i ara intensifiquen els entrenaments per arribar en les millors condicions. Doncs nosaltres anàvem al Campionat de Catalunya com un regal, perquè ha sigut la nostra primera classificació. Per tant, anàvem a disfrutar i a defensar la coreografia el millor possible. I la sorpresa va ser quan ens vam classificar per la Copa d'Espanya. O sigui, va ser un objectiu que nosaltres no teníem previst. Per tant, una alegria doble. La Copa d'Espanya es farà l'1 d'abril a Alcoi, una cita que ja esperen amb molta motivació.